fet els sweethearts i els hem fet de tres maneres. N'hem fet un que era d'entrada el més simple perquè començàvem amb mans normals, agafàvem les dues mans i d'entrada, tal com estem fent ara, el sweetheart el fèiem de 3 de 6 temps, per tant és rock, step, triple i triple. I jo faig rock, step, triple i triple, amb la intenció, quan li faig el rock step, de fer-lo marxar i rodar, perquè així és més fàcil que vingui al meu costat. Per sortir, canvio, per exemple, faig un canvi de lloc, i llavors aquí, per exemple, canvio la mà i fem l'altre sweetheart, que és el de salsa, o fem el maluc, que és el de l'indie pop. Llavors, això com a sweetheart. Avui també hem fet el bell turn o la volta al món i consistia en fer passar el follower per darrere, la faig tornar i recordeu que torna per la connexió amb el meu braç i fins i tot jo la puc ajudar en el 5 fent l'àmbit acabat. La mà només acompanya, no l'empeny. I el nostre braç acompanya tota l'estona la cintura del líder. I així d'aquesta manera jo extenc i la trobo. Fem un swing out i una volta al món.